El partit bé de moment per nosaltres, que ens costa molt a fora. A l'hora no hem fet resultats justets i avui encara estem dominant, no? A més, l'equip treballa molt i a vegades aquest treball ens fan gols de mala sort i avui el gol l'hem fet nosaltres i això serà bo. És el treball dels entrenadors. De moment pues, estem dominant i cosa que clar, ens costa a nosaltres. Som un equip modest i clar, hem de treballar amb les nostres eines i ens costa fer gols. Sí, els nens em sembla que són conscients que avui el partit és molt important. És un partit jo crec que no se'l deixaran perdre. A veure. Que passat el primer part ho canvia total, un gol en compte ens canvia el partit segur. Bueno. Passarem de dominar a ser dominats. La moral és molt important. Però primer què han de fer? Sí, però bueno, si anem al 0-2 serà la sentència. El despegue de l'any. I els nens augmentaran molt la moral, augmentaran moltíssima moral els nens que ho necessiten. Sí, perquè fa dies que estem... El 2010 hem puntuat poc. Hem fet pocs gols i pocs punts. La primera parte a raíz del gol hemos empezado bien, pero a raíz del gol el equipo se ha venido abajo, ellos han pasado a dominar, en la segunda parte creo que ha sido injusto por méritos de uno y otros, al final 2 córneres, nosotros en la segunda parte hemos tenido ocasiones, hemos achuchado, pero bueno, nos falta un poquito de gol y un poquito más suerte también. Nunca se sabe, planteas el partido, yo ya sabía que iban a salir cerrados atrás, esperando alguna contra, balón largo, o los córneres y tal, trabajar mucho durante semana y recalcas que la estrategia es muy importante, que no es que en ocasiones de gol, bueno, porque la ocasión de gol a través de la estrategia y luego nos puede costar el partido, pero bueno, a última hora se ha torcido todo y ya no hemos podido ser capaces ya de sacarlo adelante. Yo sabía que era un partido complicado, porque sabía que es un equipo que juega muy atrás, y unas juntitas, y era muy complicado y tal, pero bueno, pensaba, el único miedo tenía si se adelantaban en el marcador, porque sabía que el equipo tan atrás era difícil. Pero bueno, igualmente contaba con la victoria, pensaba que en casa, campo grande, les podemos hacer mucho daño. No se va mal, a ver, nosotros en nuestra jornada 7 no puntuamos de la primera vuelta, entonces los niños están trabajando bien, creo que no tenemos que estar en descenso porque creo que hay algún equipo más flojo que no hacen mejor juego que nosotros, pero bueno, al fin y al cabo quien marca los goles es quien se va los puntos y al llevarte los puntos es lo que marca, nadie se va a fijar si hace buen juego o hace mal juego. Hoy es un día jodido porque claro, durante la semana trabajas con la ilusión de después de tirarte 14 jornadas en descenso, decir, ostras, esta semana voy a salir y a última hora pues viene aquí el equipo que en teoría tienes que ganar y tal y pierdes, pues hoy es un día
de ánimos bajos, però bueno, esta setmana hay que seguir trabajando i la siguiente jornada a ver lo que sacamos. Ha estat un partit de molta tensió, molts nervis, érem dos rivals directes, tot així nosaltres veníem mentalitzats que havíem de fer un bon partit, que havíem d'estar tot el partit allà lluitant, i bueno, jo penso que per tal com ha anat el partit hem patit massa per lo que s'ha vist, que podríem haver sentenciat abans el partit amb 3-4 gols, i al final, doncs clar, amb pelotades amunt hem patit una mica, però bueno, contents, els nens s'han esforçat molt. La primera part i inici de la segona també hem tingut bastantes ocasions, l'únic que clar, al final ells han fotut 3-4 davanters i clar, hem tingut que estar més serios en defensa, però bueno, jo content, molt content amb els nens. S'ha costat però ja toca, hem tingut alguns empats, darrerament hem empatat els últims 6 partits, 3 partits i jo crec que eren victòries clares i clar, ens arrossegàvem una dinàmica una mica espesa de resultats i bueno, avui ja contents, els tios ara celebraus. Fem històries, posem música al vestuari, parlem que és el nostre primer any a Divisió Honor i clar, tots tenen molta il·lusió i això es transmet. Segurament amb el Sant Gravià ara estem a 5 punts més el golaveratge, o sigui que en principi són 6 punts i l'Hospitalet si no guanya el passem esta setmana. Però és una victòria que dona moral de cara a la setmana que ve. Futbol Catalunya.